La Germandat dels Dolors de Banyoles ha estrenat un nou domàs aquesta Setmana Santa. L'entitat celebra els 170 anys i per commemorar l'aniversari ha dissenyat un domàs nou mantenint l'esperit del passat però adaptant-lo als nous temps. Es tracta d'una tela negra de vellut en la que hi ha la inscripció de la Germandat de Nostra Senyora dels Dolors i l'any de la fundació, el 1849, tot brodat en fil daurat. Al centre de la composició hi ha el cor, el símbol de la Germandat, cosit en relleu. El domàs és el símbol que indica on viu el pendonista de la processó dels Dolors d'aquest any, de manera que tothom que passi per sota el balcó durant les festes de Setmana Santa veurà sobre qui ha recaigut aquest honor. El domàs el que fa és, quan algú pregunta qui és el pendonista, el dijous col·loquem el domàs per saber que en aquesta casa hi viuen els pendonistes d'aquest any. I també, a més, guarda el pendó, que és el que hi ha dalt. Per tant, tot el conjunt seria la mostra de que aquest any aquesta casa és la que li ha tocat el pendó. El nou domàs es va penjar per primera vegada dijous passat a casa de la família Figueres, pendonistes de la Germandat en la processó de la Mare de Déu dels Dolors, que es va fer aquest divendres passat.